Perché non avremmo America el temps dels conquistadors, perquè no estàvem a Flandes amb l'exèrcit invasor, perquè allà de Covadonga no ens afecta els valencians quan la nostra Covadonga és Sant Miquel de Cuixà. Mira la nostra història, els xiques del meu país, qui ens contarà aquells temps que ens han portat fins avui. I es dirà que el rei en Jaume no era un rei conqueridor, sinó un rei de barba rosa, jutge i bon repartidor. I qui era Finatea, qui eren els agermanats, i perquè els qui són de Xàtiva els diuen el socarrat. I mira la nostra història, els xiques del meu país, qui ens contarà aquells temps que ens han portat fins avui. Qui els farà saber qui som, ser valencians què vol dir, perquè venem a França havent tanta terra així. Quan arribarà eixe dia que la branca de florir i ensenyaran a l'escola la història del meu país. I mira la nostra història,